Bueno, pues molt bona vesprà a tots, sobretot a vostè, senyor Victòria. També un saludo molt especial a totes les persones que estan representant les diferents associacions del poble, des de la Comissió de Festes en les Reines, les Camareres, l'Associació i Fundació Segrelles, que estan per ací també, i sobretot la senyora Conxita, totes les persones amigues de la senyora Victòria i també tots amics i veïns del poble d'ací d'Albaida. Jo m'agradaria que foren unes paraules simplement d'agraïment per a la senyora Victòria, per tota la vida de treball que ha tingut, sobretot pues, fent quadros, però fent quadros no de pintura, sinó de fils, en el seu bordat, en el seu esforç i en la seva estètica tan bonica conforme està representada així. Però m'agradaria també, pues, conforme ella refleja i diu, que són moltes les exposicions que ha fet al llarg de tota la seva vida. Començà en l'any 68 en Barcelona, en la Casa Alfa. Va continuar en Sant Celoni, també en Barcelona, en la Galeria Austar de Barcelona, torna altra volta en la Casa Alfa, i en l'any 85 a Sant Albaida, en el Círcul Segrelles. Va continuar en el 87, en el 88, ha recibit diversos premis, però sobretot cap ressaltar principalment el quadre que tenim ací darrere nostre. Este quadre del descobriment d'Amèrica, en el que precisament en eixe tapís va recibir el premi del 50 aniversari en la Casa Alfa de Barcelona en 1970. I que ha volgut ella, d'una manera especial, fer entrega al seu poble, Albaida, per a que estiga dins del patrimoni albaidense, dins del patrimoni de la nostra població, per a que siga sempre valorat i que estiga sempre com a recuerdo d'una persona tan noble, tan treballadora com és la senyora Victòria Llorca. I així va ser l'any passat, perquè no és d'ara, ja fa molt de temps que la senyora Victòria mos ho va comentar a la regidora de Cultura, a Estefania Nàcher, que va ser la que, com a comissària i com a representant de l'Ajuntament, pues, ha fet tota la documentació i tot l'expedient per a que siga una realitat. Vull que agrair-li també tot l'esforç que ella ha tingut en la seva família de la senyora Victòria per a que això es puga plasmar. I així, el dia 4 de maig del 2007, en la Junta de Govern Local de l'Ajuntament d'Albaida, en sessió extraordinària, vaig a llegir literalment el que aixina es va acceptar. S'accepta la donació del meuble consistent en el tapís del descobriment d'Amèrica en títol gratuït i patrimonial. Vist l'expedient iniciat per a dur a terme l'acceptació de la donació en el títol gratuït, conforme antes han dit, del bé moble, seguidament es detalla realitzat la interessada doña Victòria Llorca Benavent, natural d'Albaida, veïna de Canals, i atès allò establit en l'acte de compareixença i acceptació de la donació del bé moble que es descriu, atès segons els articles 21 i 22 de la llei de 1985 de la Llei de Patrimoni i reguladora de les bases de règim local en la seva redacció donada en la Llei 2003. Atès los establet en l'artícul 12 i següents de Real Decret del 13 de juny en la que es dona aprovació al Reglament de Béns Immobles d'Entitat Local i vistos tots els antecedents i altres dates constant en l'expedient per la regidora doña Estefania Nàcher Colomer en la que precedeix resol. En primer, acceptar la donació gratuïta del bé moble consistint en el tapís del descobriment d'Amèrica realitzat a favor de l'Ajuntament d'Albaida per part de doña Victòria Llorca Benavent. Comunicar-li el present acord a la Unitat Administrativa de Patrimoni d'Albaida
als efectes de la inscripció en el meu aule en el llibre d'inventari dels béns de l'Ajuntament d'Albaida i així mateix a la intervenció de la corporació als efectes corresponents. Tercer, notificar a la interessada el present acord a l'acceptació en la donació gratuïta del meu moble. I quart, facultar a l'alcalde per a l'assignatura dels documents relacionats amb aquest acord i la seva formalització a Albaida 27 d'abril del 2007. Esta és l'acta que ara en aquest moment també li la cedeix i li la dona a doña Victòria perquè ella també la tinga en el seu historial, que també és molt important per a ella i per a tots nosaltres. Res més, senyora Victòria. Jo, en nom de tota la població, vull agrair-li el seu treball, el seu esforç i, com no, d'una manera molt especial, en nom d'Albaida, moltíssimes gràcies per el seu tapís, que estarà, conforme li vaig dir, en la sala dedicada precisament a persones il·lustres d'Albaida que es dedicaran a la Torre de Ponent. Tan sols el que passa és que ara estem encara en obres, no la tenim, però de moment, fins que això estiga, estarà depositat precisament en l'entrada d'on està el despatx d'alcaldia i despatx de regidors. Moltíssimes gràcies, senyora Victòria, per tota la seva vida i el seu treball. I també, en nom d'Albaida, com no, també, per aquest regal tan imprescindible i tan vostè en el seu cor que ens dona a tot el poble d'Albaida. Moltíssimes gràcies. Jo, en poques paraules, només els voldria donar les gràcies per acceptar això, que és una cosa que jo he pensat, que Albaida era el meu poble i era on millor podia estar, i és l'obra més important que jo he fet en la meva vida, perquè quedi així entre tots vostès. Gràcies. Gràcies.